del poemari El desfullar de les ànimes, d'Àngel Martí. El poema no val el record. Passen els anys, els mesos i els dies, i tu hi ets, i jo també romanc en aquesta vereda del conèixer, la bella essència del que és estimar. I encara avui ens tremola la veu quan ens mirem parlant del nostre amor, quan despertem en un somriure net que ens diu que el jorn serà nostre de nou, o quan els nostres llavis es barregen com en aquell passat de dies curts. I crec que encara som en el crepuscle del nostre paradís creat en somnis, poncelles que esperen el seu esclat per emplenar de colors l'esperança. Aus que tenen el niu branca a branca, sense cap temps i sense cap neguit. I no són pocs els llargs dies de boira, però junts ens arraulim sota mantes i amb acords seductors d'aquell vell cielo ens fonem en la màgia passional de dos cossos despullats que s'escalfen. I és que no és prou el record d'ahir, ni el viure dia a dia m'omple massa, quan tot desig és poder envellir amb tu.